A quarts de nou del matí, 7 inspectors i 6 agents cívics de l'Ajuntament de Granollers es preparaven per començar la seva jornada. El mercat d'avui ha tornat a comptar amb aquest servei que pretén garantir l'ús col·lectiu de les mascaretes, la distància i la neteja de mans. A primera hora encara hi havia poca gent, però ja es podia veure que la distància entre parades permetia evitar les aglomeracions en carrers estrets. Precisament això s'ha aconseguit reubicant una trentena de parades a la plaça Berenguer. El malestar entre aquests paradistes era evident, ja que aquí el negoci baixa de forma considerable. Hombre, yo soy perjudicado porque estaban en una calle que era mi mejor mercado y ahora pues no vendo ni una cuarta parte, pero bueno, también es normal por la situación, porque es una calle estrecha, se acumulaba mucha gente, entonces... Alguns dels paradistes afectats proposen que redueixin les parades al 50% i que facin torns cada dues setmanes, però conservant el seu lloc habitual. Prefiero eso, el 50%, pero estar en mi sitio, que la gente sabe dónde estoy. Ahora me buscan, porque ya a mí yo estuve afectado, yo he estado desde el año 80 en la acera de la plaza de San Carlos. Y pues yo lo que quiero es mi sitio. D'altres paradistes veuen amb bons ulls que es separin les parades i que s'obligui a tenir gel hidroalcohòlic pels clients. Bé, a nosaltres ens fan tenir el gel i els guants, vull dir que els clients van, es desinfecten bé i tal, i que portin parades a altres llocs, doncs també així mantenen la distància. I de moment jo crec que correcte. Els clients habituals del mercat continuen sent fidels a les cites dels dijous. Bueno, yo veo que bien, la gente va manteniendo más o menos la distancia. En algunas paradas, en otras no. La fruta, sobre todo la fruta, como que se amontona y no guarda mucha distancia. L'Ajuntament continuarà mantenint inspectors i agents cívics al mercat mentre es mantingui el risc de contagis.